Bueno, doncs avui estem molt contents perquè el dia de la nostra investidura com a regidors vam demanar a Juan Macerdà, l'alcalde i al seu equip, doncs, bueno, li vam fer pensar sobre que en coses menudes podíem canviar la vida de les persones i fer-la més fàcil. I una de les coses que vam demanar el dia de la nostra investidura va ser el que este lavabo, que ja porta anys tancat, no sabíem per què, que es torna a ficar en marxa. I bé, doncs hem trigat uns mesos, però hem de dir que han sigut prou efectius i que este lavabo ja el tenim en marxa i en funcionament. Així que no podem estar en una altra cosa que contents, perquè veiem que poquet a poquet doncs Benicarló va millorant, o per almenys en el que tenim ho estem fent servir, que és l'important. Nosaltres, encara hi estar a l'oposició, el que estem intentant fer és fer propostes en positiu i fer que Benicarló millore. Pensem que l'oposició tenim, la feina que tenim és eixa, és fer que el poble funcioni millor i que on no arribi el govern doncs estarà ahí picant una miqueta pedreta i dient-los doncs, el que pensem que s'hauria de fer o com s'hauria de fer. I en aquest cas doncs, pareix que l'equip de govern ens ha escoltat, cosa de la que estem molt contents perquè pensem que és cap on tenim que anar, que va treballar tots cap on Benicarló millor i més cuidat i amb més serveis. El tema d'este lavabo va ser que en el seu dia va tindre una averia i doncs, en comptes d'arreglar l'averia es veu que l'empresa que portava el manteniment d'estos lavabos era del País Basc i es veu que n'hi havia, doncs, costava prou el fet de que vinguera fins ací l'empresa i el reparara, no? Era una despesa prou elevada. I per aquest motiu no el van arreglar, van decidir ficar una lona de la Torre de la Carxofa ben bonica i en comptes de fer-ho servir com lavabo ho van fer servir de valla publicitària. Ara, quan nosaltres hem demanat que el tornin a ficar en marxa i que l'arreglen, el que ha fet aquest equip de govern ha sigut doncs, ser una miqueta més resolutiu, perquè realment el que han fet ha sigut ficar-se en contacte amb una empresa que porta el manteniment d'aquest tipus de lavabos, d'ací de la Comunitat Valenciana, fer que aquesta despesa siga més menuda i que pugui estar atès, adequat i arreglat. Sí, durant tota la precampanya i la campanya, doncs, igual que ara, nosaltres el que fem és parlar moltíssim en la gent, en el ciutadà, perquè pensem que realment és qui és el nostre jefe i és qui ens ha de donar les directrius de cap a on vol que vagi a Benicarló. Aleshores, nosaltres escoltem molt a la gent i durant la campanya i la precampanya, ací en esta mateixa plaça, en este mateix parc, hi havia un grup d'homes majors que ells ens comentaven que perquè aquest lavabo no estava obert, que moltes voltes s'orinaven i que hi havia voltes que inclús no arribaven a casa, que no els donava temps, i que això els milloraria molt la vida, el poder estar així al parc amb els amics, orinar-se i poder anar al lavabo i no tindre que anar-se'n a casa i ja no tornar. I d'alguna manera pensàvem que era una coseta menudeta, però que podia canviar la vida de la gent i fer-los, escolta, una miqueta la vida més fàcil.